De fet, la Hokuto és una noia d'allò més amable. Sempre pensa en el teu bé. No hi ha res més perillós que un gran poder que es faci servir irracionalment, perquè és imprevisible. Ja saps que sempre estàs en sintonia amb la gent que t'estimes. Estic convençut que no trigaran a enxampar l'assassí. Aquest paio no pot viure sempre allà baix tot sol. Tard o d'hora haurà de sortir i segur que l'estaran esperant. Tinc entès que aquest esperit va adquirir els seus grans poders a les profunditats dels abismes glaçats. Si venen els rebels em trobaran ben preparat i així podré alliberar el món dels meus enemics mortals d'una vegada per sempre. Trobo que és perfecte que els meus enemics de l'estrella de 6 puntes siguin vençuts en l'aniversari de la meva arribada al tron. Serà un motiu més de celebració. Si no m'equivoco, temps enrere havies sigut supervisor en aquesta mina de sal. No cal pas que t'inclinis. Et presento en Tulim, que és el conseller i la mà dreta del rei de Cafà. M'estàs dient que el meu germà pateix el mateix mal que aquests homes? És això, Josal? Sa majestat imperial no té cap interès a veure'm. Anem. Compliré el meu deure com a príncep. M'han dit que t'ha rescatat un vaixell de reconeixement, oi? Has tingut sort. Lluitar desafiant la mort i lluitar sense cap esperança. Són dues coses diferents. El flor de cirerer, l'home, només és una peça més. Si tots els joves que estan morint en aquesta guerra mundial poguessin viure 30 anys més, segur que podríem fer moltes coses bones. No, actueu segons el pla previst i no cometeu cap error. Elimineu-les. Calli una estoneta, senyor ministre. Em cansa la seva xerrameca. Encara que ben mirat, aviat no podrà parlar. Que beneita! Mira que pensar-te que em podies plantar cara. Has arribat fins tan lluny només per morir com una gossa. He sentit que els Kosal pensen atacar altre cop Shakya. Maleïts criminals despietats. Ocupa el tron que et correspon i destrueix el regne de Kosala. Necessito venjar-me! El seu estat no li permet. Ha fet tot aquest camí només per cuidar-te. Per mi no cal que ho facis. Mentre curàvem les ferides de la Migaila, el meu odi s'ha esfumat. Jo, doncs, sóc el pare del pare del pare. Bé, són massa generacions, ja. Tant se val, per escurçar, diguem que sóc el teu besavi. Doncs sí. T'he observat tota l'estona. Has lluitat molt bé. El teu adversari no se n'ha refet. El drac no ha fet res. És el teu valor el que ha permès aquests miracles. Que això et serveixi de lliçó pel futur. Els habitants d'aquest planeta van veure com la seva pròpia civilització contaminava el mar, el cel i fins i tot la terra on vivien. En van esgotar l'aire i l'aigua i gairebé van extingir-ne la vida. Amb els pocs habitants que hi van quedar i més endavant, amb un tal Rodo, va començar la creació d'un món nou. Puc trobar altres òrgans per reconstruir cíborgs, però hi ha escassetat de columnes vertebrals i encara no se'n fan d'artificials. Francament, no m'ho esperava que estiguessis tan ben programada pel combat. No m'ho agraeixis a mi. Ha sigut la teva ràpida actuació el que l'ha salvat. Connectant el teu sistema d'emergència al seu cervell, l'has mantingut viu. En Yugo estava desesperat per anar a Zarem i tu el vas utilitzar. Vario, t'has de recuperar. No permetis que els teus enemics vegin la teva feblesa. Has de ser molt fort si els vols derrotar. Si fas el que et dic, el trobaràs. Abans era rei del Cadeia, però es veu que quan va començar el regnat dels titans es va retirar a les muntanyes a meditar. Aneu-se'n! Val més que torneu a ser deeses que treballen en silenci pel seu poble. Apa, Alexandre, vinga! Per què no fas esclatar la ràbia contra el mar en comptes de dirigir-la cap al teu pare? Noi, quan siguis capaç de tombar-me, aleshores t'hauràs convertit en un home. No em facis més preguntes. No ho puc aguantar. És molt dur. Doncs mira, ja tinc una moneda més a la butxaca. D'aquesta manera et vas fent ric. Anem a riure'ns de la seva desfilada. Sembla que és ple de ties bones per tot arreu. Blanques no estan malament, gens malament. Que potser encara no ho sabeu. Saber què? Explica'ns-ho. Doncs que en Moto s'ha barallat fort amb el seu fill. Sí, perfecte. Hi ha un munt d'infermeres voltant amunt i avall que són maquíssimes. Semblava el paradís. Ara que no hi ha ningú per aquí, vols que fem una cosa? Potser així podré descobrir els veritables sentiments d'en Takeo pel que fa a mi. Podria ser que després de la lluita de l'altre dia, la campana hagués començat a reunir informació sobre la nostra màgia. Veig que no canviaràs mai, noi. Ets massa feble. Sabia que em vindries a rescatar.
que jo estava segur que em trobaries. Fa 5 anys vaig deixar a Àstria una nena capriciosa i ara trobo una princesa esplèndida i adorable. El teu pare va abandonar el seu país i la seva família per trobar aquesta vall on ara et proposo que m'acompanyis. Jo que em pensava que era tan bon negociant que podria aconseguir la pau a canvi de diners. Si em vols fotre un cop de puny, fes-ho a fora. Estem celebrant el final de la gira, no et carreguis la festa. A Tòquio sempre tinc feina per fer i em passo les vacances corrent. Per això vaig decidir escapar-me uns dies per desconnectar. Penses acabar-te la birra tu sola o què? Deixa'm fer un trago, va. No té gaire temps de trobar-me a faltar. Es passa el dia enviant-me missatges al mòbil, com ara... He fet uns paucs de llana. Hauries de veure com s'ho passa, la tia. No en tinc cap dubte. Hi ha una reunió secreta prevista per aquesta nit. Faran el que sigui per enderrocar el govern d'Edo. I assistiran en Seigo Takamori per part de Satsuma i en Katsura Kogoro per part de Choshu. Doncs, que no ho veig clar. Jo me'n vaig a Suzuya. Gentatsu. Només és una intuïció, Shigure. Si m'equivoco, ja us vindré a trobar. I com s'hauria suïcidat, senyoreta... Haraway. Senyoreta Haraway? Com se suïcida exactament un robot? Investigarem la relació entre el grup Kojinkai i la Locus Solus, no s'amoïni, senyor. Però ara veig que ser company de feina teu m'acabarà passant factura i jo tinc una família. De tota manera, no sembla que ens hagués fet gaire servei. Estava malalt. No pateixis, que no et mataré. Però aquest poder, aquest do, val la pena que te'l prengui. Un món on només hi pugui regnar la força és la meva meta. I per anar-ne, em queda molt per fer encara! I des que vam començar a fer aquestes reunions, els nostres honoraris s'han incrementat exponencialment. No cal que ens hi amoïnem. Per arribar fins a nosaltres haurien de ser Déu Totpoderós, com a mínim. Per això el van degradar de cap de departament a simple encarregat. La seva reacció m'acaba de confirmar les meves sospites sobre en Higuchi. Voldré viure! Trenqueu! Hem de viure, sentiu? Ja saps que està molt malament menjar tallarines crues. Quina vergonya, noi! En fi, jo et veig aquí dins. Eres més jove i tan maca, reina. Quin bon record. Està bé, ja m'espavilaré per menjar. M'espavilaré, ja m'espavilaré. En comptes de ser tan indiscret, més val que pensis en tècniques per guanyar-me. Per l'Alice. El viatge va ser un calvari i es va posar molt malalt. Has demostrat una força excepcional i has aconseguit vèncer en Warsman contra tota previsió. Ets un gran heroi. Et felicito. M'és igual no convertir-me en ser superior. No m'interessa en aquest preu, el preu de la violència gratuïta i la crueltat. Però si se li està a punt de trencar l'ànima només de tenir-te a prop, idiota. Les ordres eren matar tothom que pogués ser un obstacle i van veure que no n'hi havia cap. Perquè amb aquesta roba has deixat de ser la persona que eres abans. I si et digués que vaig ser jo el que va obligar a venir l'Orihime Inoue al Hueco Mundo? Molt bo, el teu temps de reacció. Has bloquejat el meu Zero amb la màscara. Sí. L'espada número 4, Ulquiorra Recifer. Com si fossin seriosos i formals, penso que seria molt divertit saber què tenen al cap realment. No t'alteris d'aquesta manera, noia. No n'hi ha per tant, que potser també en vols un. En Terry Grantchester fuma i beu, tot i que és menor d'edat. S'embolica amb baralles absurdes i se salta totes les normes de l'internat. És un noi conflictiu i irreverent que si l'accepten al col·legi és gràcies als donatius de son pare. A mi també em destinaran a la policia metropolitana el mes que ve. Si algun dia fico la pota, no em faci fora, senyor. S'ha de ser molt covard per disparar-li a un home indefens! Està com una cabra, aquest. Entesos? Sigues prudent, sents? Sí! Sí, però no em diguis líder. Que jo ja no sóc el líder de ningú. A veure, Komei, m'havies promès que si aconseguíeu agafar en Kaito Kid m'avisaries immediatament. Ja ha passat una estona de l'hora que havia d'aparèixer. Com és que encara no m'has trucat? Però què dius, que se t'ha escapat? Doncs no sembla que estiguis gaire preocupat. I has pogut saber res més del tema de la nota? Saps si realment anava adreçada a tu? Prepara't per rebre la descàrrega més mortífera que existeix!
T'aviso que serà molt dur i que t'hauràs d'esforçar. Mira, tot aquest any que he passat amb tu, m'he sentit gairebé feliç. A partir d'ara podria lluitar contra qualsevol colors del món i segur que guanyaria. Espero que em prenguis el relleu. Goku, em desafies? Com t'hi atreveixes? No pateixis, t'agafaré, prepara't! Ja no sóc ni Déu ni en cor petit. He oblidat fins i tot el meu nom. Ara sóc el Supernàmac. No! Maganko Sapo! La veritat és que aquest últim any no he sigut tan dolent. Penso ensenyar al Freezer què significa enfrontar-se a l'últim guerrer namekià! Ara ja no sóc cap dels dos. Ara sóc un namekià que ha oblidat el seu nom. Perdoneu-me, habitants de la Terra. Us prometo que us ressuscitaré amb les boles de drac. Molt bé, d'acord, però com a mínim deixa'ls una estona perquè es preparin. Deixa'ls 2 hores. No, en tindran prou amb una. Sisplau. Què? Era broma? A tu et sembla un bon moment per fer broma? És culpa teva, burro més que burro!